L'antologia bastarda és totalment involuntària. Cap dels autors que hi surten no ho voldrien. És en aquest sentit un fill únic, no desitjat, una antologia no volguda, bastarda de debò i indefinitiva. Perquè cada dia neixen autors, cada dia publiquen, cada dia produeixen el material de què està feta l'antologia. Com un camp de flors que és crònic, terroríficament crònic. Perquè l'eternitat te n'adones que també pot ser horrorosa i també pot ser un abisme. Qui sap si el terme bastard es convertirà en una nova manera de fer poesia, o simplement en una nova manera d'entendre-la o una nova manera de llegir-la. Qui havia de pensar que un terme que es fa servir per inferir desnaturalització i degeneració podria ser un concepte productiu en contingut, quantitat i forma. Potser l'únic que necessitàvem era sortir d'aquest circuit endogàmic en què tots ens llegim a tots i tots ens copiem a tots, tanmateix no en solitari, sinó deixant constància que tot surt d'aquí. De fet, algun dia, parlant de veus, l'antologia bastarda hauria de servir per bastarditzar la veu bastarditzada que haurà de combatre la veu única amb la qual recitem aquest artefacte fonador repetitiu fins a la sacietat, fins a la tortura, aquesta cantarella escèptica, decadent. L'antologia bastarda és un mètode innovador, però lluny d'això, per sort, durant el temps o durant els pròxims anys, quedarà com el que realment és, que és una gran burla. Una burla que pesarà sobre tots aquells que formen part d'ella. Això és l'antologia bastarda edició 2.